Bon dia, president, honorable conseller. Començaré amb una constatació que malauradament esdevé un lloc comú arreu de l'Europa. L'extrema dreta s'alimenta del descrèdit institucional. I en aquest context no podem ignorar la corrupció i la ineficiència administrativa, que són combustible d'aquesta deriva antidemocràtica. A l'estat espanyol i també a Catalunya la corrupció ha estat una marca del règim del 78. Però seria un error pensar que només la corrupció explica la desafecció institucional. La ineficiència, la manca de resposta, la burocràcia, la incapacitat de gestionar amb agilitat i empatia també tenen un paper central. I vostè, com a responsable de la funció pública, no pot ignorar-ho. Les dades són clares i preocupants. La percepció positiva de la Generalitat ha caigut del 51,9% al 2020 al 46,2% al 2024. La negativa ha pujat del 37,5% al 52,1%. Són dades del CEO. Aquesta crisi de confiança reflecteix dèficits greus i estructurals en la gestió pública, en l'impacte real que té en el seu dia a dia. Hi ha casos especialment escandalosos, retards de més d'un any en la tramitació dels ajuts a la dependència, l'actitud injustificable en permisos per a plaques solars, per exemple, la situació de desgavell absolut de la dgaia i tot el que en penja, tot plegat configura un panorama greu. I si no s'hi posa remei, la factura serà doble. D'una banda, per la qualitat de vida dels ciutadans, de l'altra, per la salut de la democràcia. Quan l'administració només genera frustració, el discurs de l'extrema dreta cala. No perquè la gent sigui de dreta, sinó perquè la gent se sent abandonada. Honorable conseller, la funció pública hauria de ser el cor d'una administració moderna al servei de les persones. Però avui aquest cor batega amb dificultats i vostè té la responsabilitat política i ètica d'afrontar aquest repte amb valentia. Vostès van arribar al govern fa gairebé un any. Van fer moltes promeses que no han complert, probablement per un excés d'arrogància. No tenim pressupost. El dilluns va acabar el termini per presentar el finançament singular i tot continua al calaix. Com també està per constituir la Convenció Nacional per a la Resolució del Conflicte Polític, que s'havia d'aprovar en el primer ple del Parlament posterior a la constitució del nou govern de la Generalitat. Són el govern de l'anestèsia més que no pas de la normalitat. Amb vostè res no és normal. L'octubre del 24 vostè va crear la Comissió d'Experts per a la definició de l'estratègia de transformació de l'administració, el CETRA, presidida pel doctor Carles Ramió, en 68 experts. Aquesta comissió es va fixar un termini de 1 mesos per presentar propostes en 12 àmbits prioritaris des de la digitalització fins a la simplificació administrativa. N'han passat 8 de mesos i l'únic que ha transcendit són 10 mesures genèriques, molt genèriques, anunciades dimarts, entre les quals no hi ha sabut veure cap plantejament de reforma organitzativa, d'eliminació d'organismes o de càrrecs sobrers, o bé una redistribució de competències. Al contrari, els savis proposen crear nous càrrecs i nous organismes. L'11 de març va anunciar la creació del programa Catalunya Futur, que va entrar en vigor 2 mesos després. Però ves, avui som 3 de juliol, encara no s'ha anomenat ningú d'aquest talent nou que ha d'arreglar l'administració. A més, l'abril es va crear una plaça d'adjunt a la direcció de l'Escola d'Administració Pública amb categoria A1, nivell 3, 32, amb dedicació especial, que encara no ha estat coberta. No és un detall menor, tenint en compte la configuració de l'Escola d'Administració, però és que, a més, la creació d'aquesta plaça no es va consensuar ni tan sols amb el director, el professor Jaume Magre. Catalunya Futur és un programa temporal que pretén incorporar interinament professionals a diversos departaments, com el d'Economia, per exemple. Un assaig per la porta del darrere del directiu públic professional. Estan fent processos selectius llarguíssims durant unes expectatives que de moment encara no s'ha resolt. Aquest programa té una durada de 3 anys i de moment per aquesta demora en la selecció ja n'han perdut 2 mesos. Ja sap que vaig donar-li suport quan va eliminar el teletreball per als directius de la Generalitat,
però les condicions de treball de les places d'aquest programa exigeixen treballar presencialment cada dia en horari partit. Home, així no, que es carrega la conciliació familiar. Entre altres coses perquè la conciliació familiar sap que està a mans de les dones normalment. Mentrestant, 1.200 persones que van superar les oposicions de la convocatòria 824 encara esperen destinació. Només la setmana passada la SAF va publicar la llista de promoció interna pendent des de fa temps. En el cas dels funcionaris amb discapacitat afectats pel concurs de trasllat del cos C1, la situació encara és pitjor. Vostès són a temps de rectificar, però no sé si ho farà. Vostès, en comptes de resoldre aquesta situació, dimarts passat, el govern també va acordar crear 260 noves places de personal funcionari laboral d'administració i serveis per ampliar la plantilla del Departament d'Interior i Seguretat Social. D'on treurà els diners? La pluja de milions que he anunciat aquest matí, abans d'aquesta intervenció, és fantàstica. Per què no busca entre els 1.200 persones que ja han guanyat una oposició el personal que diu necessitar? Junts per Catalunya també creu en la necessitat de reformar l'administració. Si vostè consulta el llibre blanc de la Transició Nacional de Catalunya, encara disponible a la web del Institut d'Estudis de l'Autogovern, hi veurà mesures concretes. El 2016, l'Escola d'Administració era considerada una prioritat, una estructura d'estat, en dèiem, per impulsar aquesta transformació. Sap què va passar? El 156 que vostès van aprovar amb el PP va carregar-s'ho. La diferència entre vostès i nosaltres sap quina és? Junts som partidaris de la il·lustració, o sigui, de les reformes respectant les normes democràtiques, i no pas del despotisme il·lustrat, que és un reformisme fet des de l'absolutisme, des de l'arrogància. El programa Catalunya Futur és fruit d'aquest despotisme. Permet incorporar persones externes sense haver superat cap procés selectiu tradicional per ocupar llocs d'alta responsabilitat. Això genera un dubte, una doble injustícia. Es desvirtua el principi de mèrit i capacitat i es menysté el potencial de transformació de molts professionals que ja hi treballen o han superat processos selectius exigents. Mentre vostè cita el nostre programa, molt sovint, a la pràctica fa el contrari. Això té conseqüències, vides deturades, famílies que no poden planificar el futur perquè l'administració no compleix. Ens han venut com una gran reforma l'eliminació de la cita prèvia o l'eliminació del teletreball pels subdirectors. Tot molt teatral, però poc eficient. Abans que vostè m'ho pregunti, perquè ja sé que m'ho preguntarà, li responc que sí, que soc partidari de la implementació del directiu públic professional. Ho crec imprescindible. El 2017, quan vam presentar una nova llei per l'Escola d'Administració Pública, ja s'impedia el nomenament polític del director. Havia de ser cobert per un directiu públic professional. La reforma de l'administració no pot consistir en més interinitats i nomenaments a dit. No pot ser un eslògan per anunciar places que després no es cobreixen. Ha de ser una transformació real, basada en 3 eixos. La transparència en els processos, la seguretat jurídica per als treballadors públics i el respecte als drets dels treballadors públics. Ja els he dit moltes vegades, a vostè i al president, sense consens polític i amb els sindicats no transformaran res. Mentrestant, l'extrema dreta continuarà alimentant-se de la denúncia d'una administració ineficient, de les irregularitats en els processos de selecció, del finançament deficitari i de la sospita de col·locacions, a dir, sense fiscalització. Moltíssimes gràcies.